Hola, molt bones a tots, soc Evoxkite i avui us porto un gameplay sobre Modern Warfare 3 i el jugo amb el francotirador. Sincerament, els francotiradors per mi del Modern Warfare 3 són una passada, són molt més bons que el Modern Warfare 2 a la meva opinió. I en aquest gameplay jugo amb l'MSR, que el desbloqueges al nivell 66, si no m'equivoco. I jo per mi és com una còpia de l'intervenció, és molt precís, segueix sent de cerrojo, però guanya més velocitat que l'L96, l'L11 en aquest Modern Warfare. Bé, ara estic aquí un minut que no trobo ningú, i just aquí trobo el primer, no li dono el primer, el mato, i el segon ja no sé ni com el mato, se me'n va totalment l'oll en aquí. Bé, aquí trobo el tercer i em donen les ratxes de punts d'especialista, que és per qui no tingui el Modern Warfare 3, és un nou pack de ratxes que simplement vas desbloquejant avantatges. Jo trobo molt útil aquest pack, bueno, ara aquí em maten, però... Bé, el que deia, jo trobo molt útil aquest pack pel tema de que vas desbloquejant els desafios del que serien totes les ratxes per treure-te-les a pro i tal, però a sobre vas guanyant un extra si les treus, com aquell qui diu. Cada dos baixes et donen un avantatge extra. Al treure-te-la, a la que sumes em sembla, no sé si eren la primera 5 vegades, et donen un desafio. I així pots anar guanyant molta experiència. Jo me'n recordo, ara estic de prestigi 1, i l'últim nivell de prestigi vaig voler provar especialista perquè no em cridava, sincerament. Però vaig poder pujar a l'últim nivell amb molta facilitat. En 3 partides ja ho tenia fet, dels punts que em donava aquest desafio. I bé, ara, com em veieu, porto precipitación, desenfundado rápido per apuntar més ràpid, i tirador, perquè sóc un sagato i jo no veig la gent de lluny i és una cosa que necessito. El quickscope d'aquest Modern Warfare jo el trobo molt més precís en la meva opinió, però han tret diverses coses, com seria el double tap, que seria canviar d'arma més ràpid i poder disparar. Atenció en aquest moment, que aquest moment és un moment molt irònic del gameplay. Aquí el segueixo, baixa, segueixo, anava ja just cap a l'altre i el aconsegueixo matar, que li va anar de res, pobret. I bé, ara segueixo per aquí, vaig matant a gent. Si us hi fixeu, porto línia dura a la primera ratxa per poder, com vaig dir en l'altre gameplay, per poder treure'm les demés ratxes molt més ràpid. També línia dura el que té és que a pro 2 assistències compten com un punt per la ratxa. Això, sincerament, anant amb el Franco i fent els hitmarkers que solen fer, sol ser bastant útil. Ara jo encara no la tenia pro, però el que jo buscava en aquest moment era poder-la pujar tot el que pogués. El truc poder de fer aquests quickscopes el més precís i el que seria això és pura pràctica, perquè jo ara porto molt de temps, m'he pujat quasi un prestigi, com aquell qui diu, amb el Franco. Vaig començar amb la Barret, que és bastant bona, és per mi dels millors Francos, però jo sincerament em quedo amb aquest, perquè el noto com si fos més precís, no sabria dir. Jo poder això és més psicològic, però cadascú té preferències i no sé, jo estic més acostumat al que seria un Franco de cerrojo. Com veureu, soc de nivell 20 i tinc el Franco que te'l donen al 66, i és per una innovació d'aquest Modern. La gent que no el tingui, ara ho explico, que és la tienda de prestigio. Al fer prestigio, a mi em van donar un token de prestigio que et deixen intercanviar-lo per diverses coses, com seria o desbloquejar una nova classe, doble puntuació a les armes, doble puntuació d'experiència
o desbloquejar un equip per tots els prestigis. Jo tenia aquest dubte que no sabia si seria desbloquejar-ho només per tot un prestigi, però no, si desbloqueges una arma, la tindràs absolutament per tots els prestigis. I trobo que és molt bo, sincerament, perquè si jo m'hagués d'esperar cada prestigi per tenir aquest Franco, que és el que em va realment bé, jo m'amargaria bastant, la veritat, perquè m'ho passo molt bé jugant amb Franco, és molt divertit. Jo, o sigui, ja hi sé jugar amb metralleta, però no és el mateix, m'ho passo molt millor amb Franco. Atenció, el Collateral d'en Survivor va ser el seu primer. M'agrada dir-li perquè això se'l va agafar bé, li va agradar. I tornant al que seria el gameplay, si ho veieu, no campejo pràcticament gens, o sigui, m'agrada anar corrent a per la gent, perquè si et quedes acampejat en un lloc és que no li treus partit al joc, trobo jo, t'avorreixes, has d'anar corrent, és com així vas millorant. Atenció a aquest manco, que això jo no sé ni com no em va matar, vaig quedar flipant, jo no me l'esperava aquí, però... I bé, el gameplay s'està a punt d'acabar i voldria donar les gràcies a Cocktail, ja que m'ha ajudat a fer que aquest vídeo arribi molta més gent, publicant en el seu canal que jo començava a fer els comentaris. I res, això, espero que us hagi agradat el vídeo. És un 18/7 i doneu un like si us ha agradat. Fins una altra.